Jo crec que hi ha una constant com un fil que uneix a la dreta espanyola des de mitjan segle XIX, que és la d'homogeneïtzar tots els territoris de l'estat espanyol. I aleshores, clar, allà on es troben amb una llengua que no és l'espanyola, fan tot el possible perquè aquesta llengua desaparegui. Com que hi ha tota una política de mitjans de difusió de no explicar bé les coses, els hi dona en l'Espanya de parlar castellana, els hi dona més vots. I aleshores això jo crec que ho estan fent aquí. Aquí volen dividir eivissenc, menorquí, balear, el País Valencià. Hi ha una broma que feia Salvador Espriu, que el nom de la llengua li deia un nom d'una senyora cupletista que era Rosalba Cavà, que és rosellonès, alguerès, baleàric, català, valencià, Rosalba Cavà, i ara no sé què diria amb el lapau. És a dir, dividir la llengua perquè no hi hagi cap idea d'unitat cultural en llengua catalana. I això és constant, però també és constant les firmes contra l'Estatut, és constant el que estan fent ara aquí amb aquesta idea del trilingüisme, quan no hi ha ni professors. És a dir, és tot un embolica que fa fort, però per a que desaparegui el fet d'aquesta unitat cultural lingüística.